Així lluïa el terreny on estava projectat el Rancho Wake Park ara fa gairebé un any i cinc mesos, sense rastre d'aigua ni cable per practicar el wakeboard. Des de l'abril ja és una realitat i ho fa amb aquestes instal·lacions d'11.000 metres quadrats. El Rancho és pioner en la pràctica del wakeboard a tot Catalunya, ja que compta amb una pull-up, una piscina a dos nivells destinada tant per a principiants com per a professionals, una disciplina esportiva que cada vegada guanya més adeptes. Justament ha sigut començar la segona quinzena de juliol i sobretot la primera setmana d'agost i va ser un boom. O sigui, d'intentar buscar una miqueta de gent per omplir més els matins i tal, de cop i volta ha sigut començar l'agost i trucades, gent que volia venir, la veritat és que molt contents i sorpresos per la gran afluència que estem tenint. Poquet a poquet veus que te vas aguantant damunt, veus que vas agafant una mica de confiança i t'alliberes una mica de les tensions, no? Veus que comences a fer les corbetes i veus que... I això és una mica la motivació que et dona per seguir, hòstia, vam vindre la setmana passada i de fet hem repetit perquè teníem ganes de tornar a venir. Aquestes aigües no s'han quedat només a la demarcació, sinó que també han traspassat fronteres. Les instal·lacions s'han vist amb molt bons ulls des de competicions en què participen els millors wakeboardistes del món. Tenia el Rancho Wake Park aquí a Catalunya, a Tarragona. La veritat és que és un gran impuls pel wakeboard a nivell nacional, ja que és un pull-up, que és una piscina a dos nivells, i crea que molts riders internacionals vinguin aquí a practicar aquest esport. Sud-àfrica, Austràlia o Alemanya són algunes de les nacionalitats dels professionals que han entrenat al Rancho. La Federació Catalana d'Esquí Nàutic i Wakeboard també ha escollit aquest cable per portar-hi els seus esportistes, alguns d'ells campions d'Europa i del món, com Telma Cester, de només 13 anys.